Bon dia. La veritat és que fa molt goig veure aquesta sala tan plena i veure amics que heu vingut de Barcelona, de Tarragona, de totes les terres de Ponent, i em fa molt content perquè quan intentes enviar un missatge, quan proposes fer una activitat i la resposta és tan positiva, només es pot estar que content. Aquest és el segon Horitzons Lab, el primer el vam fer a Lleida i Torrebesses sobre el món rural, sobre una realitat que molts dels presents coneixeu, i avui alguns diuen que fa mal temps, jo crec que fa bon temps, perquè necessitem que plogui i necessitem que als nostres camps hi hagi saó, per tant hem d'estar contents que plogui. Després escamparà i podrem veure el magnífic Urgell des d'aquesta atalaia. Els Horitzons Lab és una de les 11 línies d'activitats de la Fundació que s'agrupen en dos grans blocs, un és difusió cultural i l'altre és foment del debat. No us explicaré totes les activitats que fem, només us faré un resum ràpid. Aquest 2025, la Fundació Horitzons 2050 hem fet 115 activitats presencials. Vol dir que cada 3 dies la Fundació proposa als ponentins i als pirenencs alguna activitat cultural en aquestes dues àrees de la difusió cultural i el foment del debat. En aquestes 115 activitats presencials, avui és una, per tant hi ha 114 més, hi han participat 13.380 persones. Vull dir, 13.380 persones que s'inscriuen, perquè és molt fàcil dir que per una setmana passen 120.000, però s'han de comptar per saber quants en passen, perquè si no pots dir el número que vulguis. En aquestes 115 activitats han participat 526 agents culturals, que vol dir ponents, músics, contacontes, tot tipus de persones. 526 persones a les que nosaltres hem col·laborat i, evidentment, amb les que hem pagat, perquè la cultura no té preu, però té cost i les activitats culturals s'han de pagar. S'ha d'acabar això de que, miri, faci'm el favor de venir a fer una ponència, això jo crec que ja no funciona. Avui en dia, en el nostre cas, no funciona. Aquestes 115 activitats presencials les hem fet en 31 localitats diferents de les nostres comarques, de 12 comarques diferents. L'única comarca on no hem fet cap activitat aquest any, i n'haurem de fer l'any que ve, és l'Alta Ribagorça. Això el Ramon Tremosa no m'ho perdonarà mai, però és una comarca que ens queda pendent. I el tema d'avui el que he de fer és agrair totes les col·laboracions. La primera és la col·laboració de la revista Horitzons. Aquí a l'entrada teniu exemplars dels 4 números que hem tret. Estem molt orgullosos de la revista Horitzons. En fem 1.000 exemplars cada vegada i surten. És una revista que té dues característiques. Una és la recerca de l'excel·lència, i jo crec que només fullejant-la veureu què n'és, i l'altra és l'ambició. Nosaltres volem explicar el món des de Ponent i explicar-nos Ponent des de tot arreu del món, i veureu que les aportacions van en aquest sentit. Per tant, moltes gràcies Francesc Canosa i Joan Tort per la feina que feu, que és una feina d'una gran dignitat que situa Ponent en les millors condicions i que és una tasca multipremiada i això també ens fa molt contents. Gràcies a tots els col·laboradors i a tots els que participen en el procés d'elaboració de la revista, entre els quals el consell editorial, del qual el Lluís Foix en forma part i li agraïm molt sincerament. I hem de donar gràcies als subscriptors i als anunciants, perquè sense ells això no funcionaria. Creiem que la revista és una magnífica carta de visita de Ponent i del Pirineu, una revista de premis, i amb aquesta qualitat volem continuar. I la continuarem presentant arreu. Jo veig que hi ha gent d'Alguaire, gent de Gramunt, gent de Mollerussa, gent de Tàrrega,
ajudeu-nos a presentar-la, gent de la Granja d'Escarp, perdó, i de Seròs, faciliteu-nos que la puguem presentar a tot arreu, perquè les revistes són molt boniques, però s'han de vendre. El Francesc Canós i el Joan Tort ho fan molt bé, però jo em dedico a la part comercial, diguem-ho així. I llavors s'han de buscar recursos perquè això pugui continuar sent possible. I estem molt contents que una branca que surt de la revista siguin aquests Horitzons Lab. A la revista hem tractat en 2 o 3 números el tema de la immigració i ens va semblar que aquest era un tema cabdal de passat, de present i de futur de les nostres comarques i del conjunt del país. I hem tingut la voluntat, tenim la voluntat que aquests Horitzons Lab els fem aquí a Tàrrega, a la capital de l'Urgell. I per això hem tingut la col·laboració de 2 companys de viatge extraordinaris, el Centre Cultural de Tàrrega i el grup de recerca de les Terres de Ponent. Moltes gràcies a tots 2. Esperem que aquesta col·laboració sigui fructífera i que cada any ens apleguem a Tàrrega per tractar un tema d'interès. I també vull donar les gràcies a Vèrtix, que fa possible aquesta reunió, sobretot en la persona del Felip Massot. El Felip Massot és un home de Belianes que ha fet la seva carrera professional a Barcelona i que és d'aquells homes que no mesura l'interès per la terra en funció dels decibelis d'expansió de lo molt que estima Lleida. L'important no són els decibelis dient que estimes Lleida. L'important és la generositat fent coses a favor de Ponent i de Lleida. I el Felip Massot té aquesta sensibilitat i aquesta generositat i li agraeixo. Igual que agraeixo al grup Borges Internacional que ens permeti gaudir d'aquestes instal·lacions que són magnífiques i que d'aquí una estona poca, perquè ho tenim tot pactat, veureu a l'Urgell amb llum, amb la llum del sol. Res més, moltes gràcies, espero que la jornada sigui fructífera i responent a la pregunta, no estem preparats. Però si estiguéssim preparats no vindríem aquí, venim aquí per veure com ens podem preparar. Moltes gràcies. Gràcies, Antoni Gelong.